A Pimec, fa més de 40 anys que treballem per als autònoms i les micros, petites i mitjanes empreses de Catalunya. T'acompanyem a les diferents etapes del teu negoci, des del naixement fins a la consolidació, el creixement i la continuïtat, fins i tot si cal plantejar un relleu. I ho fem des de la proximitat de les nostres 16 seus i delegacions territorials arreu de Catalunya. Posem al teu abast els nostres serveis 360 graus que cobreixen totes les àrees funcionals del teu negoci. Serveis gratuïts i professionals per als nostres associats, especialment dissenyats per a tu i a preus PIME. Apostem per la innovació contínua dins de qualsevol negoci i per l'ús de les tecnologies, per tal de millorar la competitivitat de les empreses i assolir la transformació digital necessària per ser competitiu. Necessites reorientar o donar un impuls a la teva estratègia empresarial? Assessorament en màrqueting o comunicació? T'oferim assistència en el disseny del pla de negoci i acompanyament personalitzat per definir i executar les teves estratègies. Si vols obrir nous mercats, sigui quin sigui el teu nivell d'internacionalització, t'acompanyem des del disseny fins a la implantació i aterratge a qualsevol país o regió. Necessites assessorament jurídic? L'àrea jurídica, amb més de 20 anys d'experiència, és un referent en els àmbits laboral, civil, mercantil o administratiu. Igualment ho són la mediació i la negociació col·lectiva. Trobar talent, formar-lo i fidelitzar-lo segur que són aspectes rellevants per a tu. L'àrea de consultoria de recursos humans i formació estan a la teva disposició per poder formar equips d'alt rendiment. Busques finançament o vols saber a quines deduccions fiscals et pots acollir? Comptem amb els experts que t'acompanyaran per trobar les millors solucions bancàries i no bancàries. Sense oblidar l'economia circular, la gestió ambiental, la responsabilitat social corporativa o la segona oportunitat, on tant l'àrea de medi ambient com la Fundació Pimec t'ho posen fàcil. Des de Pimec t'oferim els serveis que impulsen i consoliden aquest canvi cultural, econòmic i social del teu negoci. Els teus reptes són els nostres. Ens deixes acompanyar-te? Som empresa. Som autònoms. Som territori. Som Pimec.